Yo, Ana. Y yo, Elena. Vanessa. Me llamo Redu. Lorena. Consuelo. Sebastián. María. Amanda. Fran. Y Albina. 1.96. Noelia. Óscar. Laura. Laia y Joibet. Elizabeth. Armin para amor. Dios. No sé. Yo por amor. Uf, mol. Uy. Vaya pregunta, pues. ¿Para amor? ¿Qué hemos hecho por amor? Uy, muchas locuras. Bueno, ella me ha mostrado mol amor. Ya. Ha hecho muchas cosas para mí. La amor de una amiga es incondicional. Arrosseguem els somnis com qui arrossega un gos tossut. Qui però ens arrossega a nosaltres, observadors inermes, d'un tot que ens fuig irreparable per la porta escardada de la por. El sí i el no s'abracen i s'escupen entre els arbres fruiters i les verdisses. Fer-me riure? Ho han deixat tot per mi. Jo, per amor, he ido hasta Lleida. Después de haber salido de fiesta, sin haber dormido nada y pasar todo el día con ella. Tot. Una vida, tot. Tot per mi. Jo estic molt contenta. En Barcelona y luego fuimos al hotel. Mucho, mucho amor, mucho. ¿A qué? A celebrarlo mejor aún. Hay que bajar calorías. Viajar a Rusia. Deixar sortir amb ells a festa per deixar-me perquè una meva parella. Això he fet per amor. I jo vaig arribar i hi havia el passadís i hi havia tot d'espelmes i llavors hi havia a la inicial del meu nom en pètals, llavors hi havia una taula per sopar decorada i reia una cançó que estava sonant, lo típic. Vaig omplir tota la casa de globus de cors perquè vam fer 2 anys i li vaig posar tot de cors amb fotos penjats. Doncs deixar una vida que tenia més o menys planificada. Viatjar sense dir res als meus pares, per exemple, o quedar-me a dormir al cotxe perquè no es deixaven dormir junts, per exemple, o no sé, moltes pillades. Camino de puntetes sobre el temps. No fos que es despertessin les paraules i el somni s'allunyés pel bosc de verds. L'amor s'esmuny pel clot ombriu d'un temps que no és silenci ni paraula. Camí cap a la franja de l'oblit. Què has fet? Per amor. He creuat l'oceà. Ah, sí? Nedant. Buah. Doncs perquè estava als Estats Units i havia d'arribar. I m'he posat a nedar. I al cap d'uns dies vaig arribar. Es que por amor, ¿qué es eso? Ya, yo es que no. Tenía molt d'amor. Bogeries mil, també. A vegades, algunes tonteries. Com quina? Home, aquesta pregunta. Que por amor, ¿qué he hecho yo por amor? Anar a llocs que... espavilar-me per buscar llocs o... no ho sé. Em vaig... ho vaig deixar tot, també, la meva vida, per anar-me amb una persona que no sabia si m'aniria bé o no. Tampoc em puc queixar. És que el que es fa per amor és seri. Estar al peu del canó, passi el que passi. Anar-me de Barcelona fins a França, amb tren, i tornar el mateix dia. No sé, grafitis, per exemple, unes piscines, ho vam fer una vegada. Sí, perquè el perdonés. Possessió. Dona posseïda. Vam dibuixar un cor amb el meu nom i em va dir que sí, el perdonava. Va portar-me amb els ulls tapats i va dir sí, el perdonava. I va funcionar? Sí. Portem junts 4 anys, així que se'l va currar. O sigui, regals així grans... No, no crec que sigui el regal la cosa més maca que hagin fet per amor, sinó
el fet de venir-me a buscar cada dia, d'estar amb mi sempre i demostrar-me que m'estima, no amb regals ni amb coses grans, sinó amb els fets, saps? L'amor és... L'amor és sentir-se... És difícil, eh? Home, jo crec que és algo que no es pot definir, en realitat. És algo que sents en el moment i que quan et passa, potser inclús ni te n'adones. Saltan chispas mis dedos contra el papel. Lo confieso, no puedo disimular cuando parpadea el brillo en mis ojos y se arquean las cejas que empapan con fuerza el sudor que recorre sin perder ni un segundo cada esquina de mi piel. Lo confieso, no me aguanto en soledad, necesito que me rocen los demás. Duele dentro, me perdí. Un sentiment que has de sentir realment cap a una persona, que et senti bé i que no necessitis estar amb ningú. I no sé ni por dónde empezar. Que se vuela el miedo que come por dentro todas las ilusiones que tengo. Que salgan arrugas en las comisuras de tanto reír. Que vuelvan a verme buenas vibraciones que repitan que todo irá bien, que me eches de menos, que en la vida nos quiera bien. Abans de ser una parella i tot, has de ser com el millor amic d'una persona. Si no hi ha una confiança i si no hi ha una sinceritat, una base, mai ha veurat molt. O sigui, però sí, estic com ella. No és només el fet d'una parella, també amb la família, amb els amics. Si tu no tens una confiança, si no hi ha una sinceritat, si no és recíproc, mai hi haurà por. Indeciso, oscuro y hondo, duele dentro, tengo frío. Y no caliento ni los dedos de mis pies, ni la lengua, ni mis labios, ni las huellas de mis manos. E insisto y resisto, no desisto, quedan toallas prefijadas. Saco pecho y clavé los dientes, el sendero ya comenzó. Las ilusiones que tengo, que salgan arrugas en las comisuras de tanto reír, que vuelvan a verme buenas vibraciones que repitan que todo irá bien, que me eches de menos, que en la vida nos quiera bien. No es como que es complicado, porque no es un feto o algo así, sino son como muchos fets. Demostrar-te que de veritat t'estimen. L'amor pot ser no només amb la teva parella, sinó amb els teus amics o amb la teva família. És un sentiment, però és més d'un sentiment. No hi ha paraules per explicar-ho. És voler el millor cap a una altra persona. L'amor. Bueno, una invenció, sí. Per mi és una invenció. Molt fort, amb una persona o un conjunt de persones. Una cosa que dura molt poquet, però que es converteix en amistat. Que salgan arrugas en las comisuras de tanto reír. Que vuelvan a verme buenas vibraciones que repitan que todo irá bien. Que me eches de menos, que en la vida nos quiera bien. L'amor és tenir una estima, un respecte i una incondicionalitat cap a una altra persona. Salten xispes.